El regidor de Protecció Ciutadana, Aaron Cano, ha fet balanç del dispositiu especial de la policia local a les platges durant aquest estiu. Principalment ha destacat dues eixos d'aquest bon resultat. El primer d'ells és l'augment en deu el nombre d'agents amb els quals han sigut 56 els que han participat en el dispositiu especial de platges, que han treballat en coordinació amb la resta d'unitats, com les diferents unitats de districte, la unitat de convivència i seguretat, la divisió de seguretat viària, la unitat canina i la de cavalleria. Y la verdad es que estamos muy satisfechos de, del balance... El... del dispositivo de, de la policía local en las playas. En primer lugar, porque hemos eh, mejorado la dotación, hemos incrementado en 10 agentes más la, la plantilla dispuesta para, las, para, para este dispositivo, cosa que ha resultado eh, muy productivo y los resultados lo que, que os voy a dar demuestran que, que el incremento de plantilla, provocado a su vez por el incremento de plantilla de la policía local de Valencia en su conjunto, ha generado pues, un mejor servicio para la ciudadanía. Cano també ha destacat el pla antifurs, posat en marxa, el qual ha millorat la seguretat de les persones a les platges de la ciutat durant aquest estiu. Els agents destinats en el dispositiu de platges han duplicat el nombre de detencions per furs a les platges respecte a l'any passat. En 2021 es van detindre 70 persones, 50 d'elles per furs, mentre que enguany les detencions han augmentat fins 130, cent d'estes perfurs tant a les platges del nord com a les del sud. Sabíem que havíem de fer alguna cosa més per a millorar la seguretat a les platges i ho hem fet. Així ho declarava el regidor de Protecció Ciutadana, Aaron Cano. Hem creat un plan antiurtos i el resultat és molt important. També hem entendre que, que hem eh, donat una visió a la seguretat a la platja 24 hores. Este dispositivo de playas termina a las 10 de la noche. Para las, para las, a partir de las 10 de la noche se incorpora UCOS en la vigilancia de la playa. Con lo cual, una, tenemos una vigilancia, una seguridad en la playa que podríamos llevar a 360. Bien, este plan antihurtos ha provocado que el año pasado fueran 70 las personas detenidas, eh, de ellas 50 por hurtos. Este año son 130 las detenidas, 100 por hurtos.